Bon dia, són imatges d'avui de matí cap a la costa de Ponent de Mallorca, en el sud-oest, mirant cap a la badia de Palma, Cala Major. La situació marítima no és especialment moguda, però aquesta serà una setmana, sobretot ventosa, i per tant també la situació marítima no serà especialment tranquil·la, sobretot en aquella costa que mira o bé cap a l'oest o bé cap al sud-oest, perquè pensant que seran aquestes les bandes més exposades en el vent, que aquesta setmana serà un dels protagonistes. No serà una setmana humida, però pensant que avui vespre i demà de matí tindrem algunes precipitacions, i tampoc serà una setmana freda. No ho serà, perquè continua aquesta circulació de l'oest tan acurada, tan marcada, que ja va protagonitzar la setmana passada. També serà protagonista aquesta, l'anticicló està desaparegut, però això no s'ha traduït en precipitacions aquí a la Mediterrània i especialment a les Balears. La veritat és que no plou, a diferència de l'interior, del sud, de la façana oest de la península. En definitiva, hi ha molta diferència, però això també ja és habitual en aquestes circumstàncies. Vegem quina és la situació a través de les imatges del satèl·lit Meteosat i comprovem com, efectivament, cap a l'oest i l'interior de la península Ibèrica hi ha bastant de núvols, amb precipitacions que avui no són importants, a diferència d'ahir, la borrasca Bernat ja és a França, aquí ha passat de llis, podrien dir que per sort, perquè ha estat un temporal de vent i de precipitacions molt acusat. Aquí a la Mediterrània predomina la circulació del sud-oest, pràcticament a totes les capes atmosfèriques i, per tant, en circulació del sud-oest, que arranca des del nord d'Àfrica, també hi ha pols en suspensió. Aquí damunt les Balears no és una concentració especialment important, però sí que n'hi ha efectes ubós entre Còrsega, Sardenya i Menorca, aquí on hi ha un plomall de pols més destacable. Vegem què passarà aquestes pròximes hores en la pols en suspensió, perquè els models indiquen que, encara que ara mateix no hi hagi una concentració especialment important, aquesta pròxima nit sí que hi pot ser. Després passa una línia de front i a partir de demà de matí i més clarament a partir de demà migdia la pols es trasllada cap a la Mediterrània central. Per tant, en principi, en queden encara per una sèrie d'hores, fins i tot amb una concentració destacable aquesta pròxima nit, però a partir de demà aquesta calitja, aquesta mala visibilitat que ens acompanya també serà història, perquè ja no la tindrem. En principi, les pròximes hores, si fa qualque brusca, vendria acompanyada de fang, donada aquesta concentració de pols en suspensió. Presència de pols, presència de més núvols i vent que no aturava, avui han tingut una temperatura mínima realment elevada. De fet, les temperatures mínimes contrasten molt amb les que han tingut aquest cap de setmana. Ahir diumenge fins i tot arribàvem a tenir valors per davall de 10 graus a gran part de l'interior de Mallorca, de la Serra de Tramuntana, alguns punts de l'interior d'Eivissa, i això contrasta amb la temperatura que han tingut avui, perquè ni tan sols a l'interior d'Eivissa, Sant Joan de Labritja, la diferència de temperatures és superior als 10 graus entre la mínima d'ahir i la que han tingut avui. Ni tropical arreu de les Pitiures, ni tropical a tota la costa mallorquina, fins i tot amb temperatures totalment impròpies d'aquesta època. El Port de Sóller, 24 graus, Banyalbufar, Palma, Campos, Porto Colom, Manacor... podríem dir que se salven d'aquesta situació a l'interior de la Serra de Tramuntana, de Vuit a Lluc, o bé cap a Sineu, per exemple, una de les bandes on el vent ha arribat pràcticament en calmar del tot i això ha permès que la temperatura fos més baixa, però fixeu-vos també en les temperatures de Menorca, 21 graus, algunes estacions 22, vaja, en definitiva no són temperatures pròpies, però segurament ningú es sorprèn ja de la temperatura càlida que tenim aquest mes d'octubre, que segurament serà un dels més càlids, no sé què refredi molt i no sembla que aquesta sigui la dinàmica d'aquestes pròximes hores. Bé, i el vent és un dels altres protagonistes de la jornada. Avui bufa del sud-oest i es reforçarà aquesta pròxima nit. Atenció, Eivissa i a Formentera, en qualque cop proper en els 70 km per hora, aquesta pròxima nit. Demà de matí cap al sud de Mallorca, això també podria passar, també a punts de Menorca. A partir de demà migdia el vent gira perquè passa aquesta línia de front i serà més aponentat, però no perdrà pistonada i fixeu-vos, demà vespre altra vegada podrien atracar-se aquests cops de vent cap a les Pitiuses en els 70 km per hora. I aquesta mateixa circumstància es mantindrà tant dimecres com també dijous. Per tant, aquesta segurament serà una setmana ventosa. Ja veurem què passa el cap de setmana perquè sembla que encara podria tenir continuïtat. No és una gran ventada, però són vents aponentats, per tant, ressecs, sense precipitació, tret de les precipitacions que esperam per avui vespre, també demà de matí a primera hora, però almenys siguin les darreres d'aquest mes d'octubre, perquè no hi ha en perspectiva un canvi de temps significatiu. Aquesta circulació de l'oest és molt activa i es mantindrà bastant de dies. Bé, vegem quina és la situació ara mateix a través de les nostres càmeres en directe
directe veurem moltes pinzellades de Nígols Prims en les càmeres avui. Des del Parc Nacional de Cabrera, 24 graus amb un 70% d'humitat i el cel que a poc es carrega. Un altre punt de contacte de Cabrera, vegem què passa cap al nord de Mallorca. Aquí hi ha una diferència de temperatura bastant important. 29 graus ara mateix amb un 50% d'humitat, bufa el vent del sud-oest. Aquí el cel està una mica més clar. Un altre punt de contacte, a l'altre extrem de Mallorca, cap en el Toro, que el Vià, 26 graus, la temperatura és prou diferent, perquè la component del vent és també diferent aquí, i no juga amb el relleu, a diferència de Pollença. 26 graus amb un 49% d'humitat. I el darrer punt de contacte, el temps a les Pitiuses, aquí pensant que darrere del cap vespre ja es taparà per complet, de moment ja hi ha bastant de nígols alts, i també qualcun de baix per damunt el relleu i Vicenç, amb 25 graus ara mateix des de Santa Eulària. I també avui han rebut moltes fotografies perquè les postes i les sortides de sol aquest dia, amb aquesta circulació de vent de l'oest, com que tenim molt de nígols prims, la veritat és que són molt acolorides. Avui no tant, perquè la presència de pols en suspensió ha esmorteït un poc el panorama, però en qualsevol cas, encara en qualque moment, amb aquesta vermellor des de Can Picafort, que probablement anuncia el vent també d'aquestes pròximes hores, imatge de l'església de Calvià, la sortida del sol amb nígols prims des de Formentor, i un poquet d'això que comentàvem, d'aquesta pols en suspensió, que no és que sigui una gran polsegada, però fixeu-vos, des del Calfà a Menor, que aquí es veu molt bé, o aquesta alta fotografia amb el sol que li costa de sortir avui, li ha costat. Imatge la posta de sol d'ahir, des del port de Solla, en la mà que no està especialment calmada. Vegem aquesta imatge, per exemple, de Sillot, o aquesta altra, des de la badia de Palma. No farà net, perquè de fet pensam que la mà estarà complicada, sobretot aquí on estigui esporada, no aquí on està recer, com per exemple aquesta imatge de Cala Mesquida, per cert, amb una afluència bastant destacable. Clar, no fa fred i la mà va plana. Imatge també de Punta Roja, Ciutadella, cap en el nord, amb aquests nígols decoratius avui de matí, encara amb una miqueta de cel blau. I dues imatges per acabar de muntanyes, aquesta des del Puntals de Vall d'Urgent, a la Serra de Naburguesa, i aquesta altra veient el sostre de les Balears des del Penyal del Migdia. Aquestes pròximes jornades la circulació atlàntica continua ben activa. De fet, pensant que ho serà així tota la setmana, borrasques ben profundes, però circulant cap a l'Atlàntic, i la borrasca Bernard, que aviat serà història perquè circula cap al centre del continent europeu i perd força, perd les seves característiques. Fixeu-vos que les línies isobares estan bastant juntes entre les borrasques que circulen cap a les Illes Britàniques i l'anticicló que ocupa les Canàries i també part de l'Atlàntic. Entre aquests centres d'acció s'estableix un passadís de vent de component oest amb el pas de successives línies de front que carregaran de manera insistent i persistent la península Ibèrica, sobretot la meitat nord de la península Ibèrica i la meitat oest. A mesura que aquestes línies de front, i això és un clàssic, arriben aquí a la Mediterrània, perden força, perden pistonada, intensitat, en definitiva, arriben moltes veïdes. Qualcuna que n'arribi aquestes pròximes jornades serà en forma de pinzellades de nígols prims i, a més, aquesta és una circulació que no és gens freda. Per tant, aquesta setmana serà ventosa, no és un gran temporal, però farà vent i no serà una setmana especialment freda. Bé, de moment, avui cap vespre tindrem un progressiu increment dels nígols prims, a darrere arribaran a tapar del tot el cel cap a Eivissa i a Formentera, punts del ponent de Mallorca, també del migjorn. Veurem més clarianes cap en el nord i a darrera hora ja entrada la nit i aquesta pròxima matinada possibilitat d'alguns ruixats. En general seran de caràcter feble, però puntualment hi podria haver qualque tempesta, afectaria les Pitiuses o sobretot el ponent de Mallorca, puntura la Serra de Tramuntana. Aquestes tempestes que has d'arribar a Menorca, atenció a la possibilitat de rissagues. La precipitació que caigui aquesta pròxima nit vendria acompanyada de fang. Demà de matí a primera hora encara és probable qualque ruixat en forma de fang, a punts de Menorca, a punts de Mallorca, amb aquesta possibilitat de tempestes encara a primera hora del matí, però insistim, no pensant ni que siguin generals ni que siguin especialment importants. La majoria de les precipitacions que caiguin pensant que ho faran en forma de brusca. Demà de matí ja s'obriran moltes clarianes, deixarà a ploure a Eivissa i a Formentera, si és que arriba a ploure aquesta pròxima nit. També s'obriran moltes clarianes cap al ponent de Mallorca i demà cap vespre el vent girarà a ponent i el sol s'hauria d'imposar de manera clara. Pot quedar qualque petit nígol a Eivissa i a Formentera, que era acte decoratiu, també cap a Mallorca i qualcun més espès cap a Menorca, però en general la situació millora quant a l'estat del cel. També el vent de ponent no és un vent fred, però demà cap vespre baixarà la temperatura respecte a aquest valor de 28-29 graus que tenim avui. Demà no es donaran. Això sí,
tot el que baixi demà ho recuperam dimecres i en vista dijous, amb màximes que probablement arribin a fregar els 30 graus i, si no, li faran vent a prop, 28-29 com avui, tant dimecres com també dijous. Es reforça el vent de ponent, sobretot en vista dijous cap vespre, podria tenir qualque cop propen als 70-80 km per hora en àrees exposades, i en vista divendres baixaria un poc la temperatura perquè arriba una línia front, però no serà especialment activa. Tindrem alguns núvols, però no esperam d'ella precipitacions. Passeu un bon cap vespre.